Hola, què tal? Salutacions, benvinguts al nostre espai de l'entrevista. Avui, edició especial per commemorar el 20è aniversari de l'11S. I ho farem en companyia de Francesc Capdet, un covellenc que va viure en primera persona des de la mateixa zona zero l'atemptat contra les Torres Bessones. Francesc Capdet, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Ara entrarem al detall, però d'entrada, quina sensació està tenint aquests dies que justament coincideix amb aquest 20è aniversari, amb aquesta efemèride? La sensació que tinc ara? Sí, la sensació d'ara mateix, tenint en compte això, aquests 20 anys si li han fet rememorar certs records. Personalment, bé, precisament, ahir vaig estar veient un programa que feien per la 2 de Televisió Espanyola. Em van fer un també abans d'ahir a la 1, va agradar més el d'ahir. Em van fer un reportatge molt expressiu, diguéssim, de com va ser aquella situació a Nova York, aquelles hores tràgiques, diria jo, que va passar la gent de Nova York i els que també hi érem, perquè, bé, estava claríssim que de bon començament no sabia ningú per què i per què havia passat el que va passar. Vostè deia, estava de viatge en aquell moment a Nova York. Sí, estava celebrant, vam voler celebrar els 60 anys de la meva dona, la Rosa, i bé, Nova York ja era una ciutat que m'atreia a mi anar-hi alguna vegada i vam aprofitar per anar-hi precisament aquella època. Doncs viatge d'aniversari de noces. Sí, bé, aniversari, no de noces, aniversari de els 60 anys que feia la meva dona. Que feia l'aniversari de la seva dona, l'aniversari de la Rosa Soler Jové. Vostès, a més, segurament van fer una de les darreres fotos que es deurien fer des de dalt de les Torres Bessones. Jo crec que sí. Bé, com va anar aquells dies? Explica una miqueta el tema. Com va anar el viatge, com va anar aquells dies? Nosaltres vam sortir de Barcelona el dissabte. El dissabte ens arribava a la tarda d'allà, l'endemà vam fer un recorregut per Nova York. Bé, es vam aposentar en un lloc, en un hotel molt cèntric, que estàvem a 2 minuts de la plaça del... Del World Trade Center? No, del centre de Nova... Com es diu? Times Square. Estàvem allà. Bé, llavors, el dilluns, va ser el dilluns, que ens van... El viatge hi anava inclòs, va ser una mica de sorpresa, fer un recorregut per la zona, per Manhattan. I amb autocar van fer un recorregut per aquella zona. Primerament vam anar a la banda de New Jersey i a l'altra banda del riu Hudson, a fer una visió de com vivien els americans, que viuen bé, amb molts xalers molt preciosos. Vam fer un tomb i això va acabar a la tarda. I llavors vam dir, quedem aquí aquesta zona, a la part baixa de Manhattan, i vam dir, anirem... Va ploure una miqueta, i al ploure, nosaltres teníem pensat anar a veure l'Estàtua de la Llibertat a la tarda. Però al ploure i al posar-se núvol vam dir, saps què? No hi anem allà i anirem demà. Què farem aquesta tarda? Bé, aquesta tarda encara ja no plou, anirem a veure la torre, de les Torres Bessones, i això vam decidir, anar pujar a les Torres Bessones. I a la tarda vam fer això, vam pujar dalt, i quan parles tu de les últimes fotos, crec que sí, que devia ser una de les darreres fotos que se'n van fer, vaig tenir la mala pega de que se'm va acabar el carret. I per cert vaig comprar un carret allà dalt, i degut a l'alçada que tenia allò, em va costar 5 o 6 vegades per acabar un carret. I van fer una sèrie de fotos des de la planta 107 de la Torre Sud, la número 2 de les dues bessones. Vam estar allà una bona estona. Això el dia 10? Això el dia 10. El dia 10. Precisament el que teníem pensat anar-hi era el dia 11. Per circumstàncies vam estar el dia 10. El dia 10. Per tant, després de fer aquestes fotos, pràcticament ja van tancar les visites a... Sí, les fotos eren a les 6 de la tarda, que vaig anar a comprar aquest carret i devíem baixar a baix sobre les 7 de la tarda, que se tancaven a les 7 o que tancaven a quarts de 8.
I aleshores, quin era el plan, aleshores, per l'endemà, pel fatídic dia? Aquest era el tema, fatídic dia. Amb aquella sortida que vam fer el dilluns al dematí, vam fer relació amb una mare i filla mexicanes, molt simpàtiques, i van quedar, van dir l'endemà, si volem anar a veure l'Estàtua de la Llibertat, podíamos venir con ustedes, i van dir, ¿do qué? I vam quedar, estàvem també al mateix hotel, i vam quedar a 8:45 sortir d'allà. Esperant-les amb elles, no apareixien, es van adormir, no sé què va passar, quan érem 8:45 vam decidir marxar. I bé, agafem el metro, i quan estàvem 3 estacions abans de la que volíem baixar, que era l'estació de metro que hi havia a sota de les Torres Bessones, es para el metro i deien que salia humo per el túnel, van dir uns allà, i que no podíem tirar més endavant. I al cap d'una bona estona, uns minuts, ens van fer recular més enrere, crec 2 estacions de metro, i ens van fer sortir allà. Quan al sortir, ja havia, perquè això va ser, el primer xoc va ser sobre 8:45, havia fet, el 3:45 va ser, havia xocat un avió. I bé, llavors es parlava per allà, la gent, què ha passat, que és una avioneta, que és un helicòpter, ha xocat contra una torre. Sí, al començament es va parlar això, una avioneta, un helicòpter, sí. I així va acabar allà. I llavors, bum, amb aquest temps va venir la segona, que era un 9:15, que va xocar el segon avió, i bé, llavors ja hi ha altres vals, perquè això era, nosaltres baixàvem per la travessia que va per allà, que és la Broadway Street, que és una travessia, un carrer que travessa quasi mig Manhattan. Llavors, jo, atrevit, volia anar avall. La dona no, que fem tal, tira'm avall, a veure si sabem què ha passat, tal. Però va arribar un moment que no ens van deixar passar, ja van tallar. Llavors ja vam començar a veure que pujava alguna persona ja bruta de la pols, ja, que eren 9:45, quan va caure el primer, em sembla que eren les 10 menys 10 aproximadament, va caure la primera torre, que va caure la torre que nosaltres havíem estat, la 2, que és la que va xocar l'avió més a la planta 80 aproximadament, i pel que sigui, perquè va ser el primer que va caure. Doncs van veure poca gent que pujava, perquè la gent que quan van sortir, la gent no va entrar a Manhattan, va fugir de Manhattan, perquè com que no sabien què passava i què podia passar, la gent no va entrar a dins, van fugir a través, la majoria, a través del pont de, què era, el Broadway, es diu aquell? El de Broadway, sí. I van fugir per allà, la gent fugia per allà. Tot el que hem vist després per la televisió, de la gent bruta, tal, va marxar per allà. I Manhattan va quedar, diria, buida. Se va quedar buida i espantada la gent que nosaltres, quan vam decidir, tornem cap a l'hotel, no veies trobar gent pel carrer, la gent no circulava. I vam entrar al Macy's, aquell famós magatzems que hi ha ara. No hi havia ningú. No hi havia treballadors. Vam entrar allà, va quedar obert, vam pujar allà, estàvem sols. Clar, la sensació hauria ser... La gent devia fugir, devia anar, no sé, a la casa seva, va ser una cosa especial. Sí, molt impactant. Va quedar, l'illa de Manhattan, diria que va quedar en silenci, la part cèntrica i tal. I bé, i vam anar cap a l'hotel, a veure la televisió i veure què explicaven. I llavors ja va saber que eren atacs terroristes i bé, tota la història que molts sabem. Per tant, si no arriba a ser una miqueta per aquesta espera, d'aquestes senyores... Sí, si no haguéssim per l'espera, a veure, ens haguéssim trobat, com va passar allò, més o menys a sota de les torres. A sota mateix de les torres. Però, clar, com que nosaltres no teníem a les torres perquè havíem estat el dia abans,
no sé què és passant. La intenció era anar després a agafar el vaixell per anar cap a l'Estat de la Llibertat. No crec que s'hagués passat res, crec jo. Però fins aleshores, fins que no... Després, un cop vam comprovar això, doncs clar, que regnava com una mena de calma tensa, no? Perquè no hi havia ni pànic, ni no hi havia gent, tothom es va voler aïllar, suposo que a casa seva. I fins que no arriben a l'hotel és quan s'adonen que realment estan davant d'un atemptat terrorista? Jo crec que sí, perquè, a més, jo amb aquells reportatges que vaig veure ahir, ja quan va picar el segon avió, va estar clar, ja la gent ja va pensar que amb el primer no... Encara hi poden haver-hi dubtes, però amb el segon... Sí, però amb el segon ja estava clar que era un atac terrorista. Després ja, a cap de poca estona va obrir l'altre, va donar notícies dels altres avions. El Pentàgon, l'altre que va caure... El Pentàgon, allò que l'altre va caure perquè la van... Perquè la gent es va revoltar, va caure enmig d'un descampat, d'una mena d'escampat, sí. Quina va ser aleshores la seva màxima preocupació en aquells moments posteriors? Bé, preocupació, què fem allò? Estàs aquí, què farà? Perquè la nostra intenció era a mitja setmana agafar també un avió i anar a les catarates del Niàgara. Era una de les coses que volíem veure també. Això va quedar perquè seguida ho van tallar tot, l'aeroport tancat, tot tancat, i llavors és que van tancar-ho tot, museus, van tancar teatres, teníem intenció d'anar a veure un teatre que després vam anar, quan ho van obrir, que em sembla que era el dimecres o el dijous, ja van començar a obrir, a Central Park. Llavors el tema era anar a Central Park i passar les horetes al Central Park o visitar els carrers. Sí, que van estar encara uns dies per allà. I nosaltres vam estar fins a l'altre dissabte. Nosaltres vam tornar l'altre dissabte. Vam estar a Nova York, vam poder veure coses, vam poder anar a museus, aquella zona sud, no? Aquella zona sud va quedar completament tancada fins l'últim dia, va durar molts dies. Però bé, vam poder veure coses. I a la resta de la ciutat, en el moment que es van poder moure una miqueta durant aquells dies, com respirava l'ambient? Bé, la gent va tornar a fer una vida, li diria, bastant normal. Per exemple, un detall que vam trobar estrany tampoc. Hi ha un carrer, no recordo quina travessia és, que és la que està farcida de joieries portades per jueus. Aquelles joieries, mentre altres van obrir, aquelles van estar tancades tota la setmana. Vull dir, el primer que van fer és, només es veien, per l'aparador només es veien allò blanquet on ensenya les joies, no hi havia res més, tot ho van amagar, perquè els jueus pensaven que podia ser que hi hagués alguna cosa molt més sèria, i són els primers que es van acollonir. Sí, que la cosa, que no acabés allà, sinó que... Perquè, precisament, la nit mateixa, la nit del mateix dimarts, vam tenir un susto molt gros, nosaltres a la nit, perquè va fer una tormenta per allà a les 2 de la nit i va començar a tronar. I llavors els trons a Nova York ressonen diferent que ressonen en una ciutat normal, perquè ressonen, el que es diu ressonen. I vam despertar la dona i vam dir, estàvem en una planta, sembla 43 o 47 de l'hotel, i diu, tiren bombes. Semblava talment que hi hagués hagut un atac a la nit de bombes a Nova York. Va ser el susto principal que vam tenir aquells dies, va ser precisament aquella nit, més que el dia de les Torres Bessones, que ho vam veure de lluny. Per cert, m'he preguntat, clar, van poder contactar ràpid amb la família... No vam tenir problemes, perquè van tallar les comunicacions telefòniques. Van tallar l'espai aeri, van tallar també les comunicacions, les connexions mòbils no són com ara, feia 20 anys. Aquí sí, se'n va que era el dia de la festa, la gent dinava en aquelles hores, i la gent va veure per televisió, va veure moltes més coses que no vam veure nosaltres, no? I bé, em vam trigar, no sé quan va ser, va ser fins la nit que vam poder contactar o l'endemà. L'espantada grossa la van tenir més la gent
la gent d'aquí, pensant que hi havia unes persones allà que no pas nosaltres propis. La sensació de perill, el no poder contactar, doncs, que òbviament era superior aquí que no pas la de vostès, que al cap i en aquell moment estaven sans i estalvis. Per cert, Xico Cabdet, que a banda d'haver estat president durant molt de temps del Cor l'Espiga, també és un dels membres fundadors del grup d'estudis covellencs Amics del Castell, per tant, ja se li coneix aquesta sensibilitat per la història en general i també del nostre municipi en particular. Era conscient en aquell moment d'estar vivint un moment històric? No. En aquell moment no. Són moments que costa d'entrar dins de la situació. Reconeixes que clar, és un atac, el que va passar, un atac als Estats Units impensable per ells, que els hi ha costat molt d'acceptar que ataquessin els punts més importants, diguéssim, del govern americà. Però bé, després, mica en mica, te'n vas fent cara. Agafa una mica de perspectiva, no? Sí. El que sí vaig fer és vaig poder fer una mica d'història de tota aquella situació, i que hi ha una cosa que m'ha agradat, aquesta cosa de guardar-me fotografies, i vaig fer un àlbum que guardo molt bé, i vaig fer una mica la història escrita, tinc la història escrita de tot el que va passar i de tota aquella setmana, i va dir aquest àlbum amb fotografies, i amb tot el possible. Vaig recollir diaris de Nova York i després els d'aquí, per tenir una mica un recordatori de tota aquella aventura que vam passar la dona i jo. I com creien en aquell moment, o poder, els dies posteriors, que reaccionarien als Estats Units? No ho sé, no vaig estar rumiant. El que passa que ja es va veure com van reaccionar. No van trigar gaire. No van trigar gaire. Van pensar que qui ho havia fet. S'ho van imaginar, i a partir d'aquí ja sabem una mica de la història, Afganistan i tots els 20 anys que han estat allà perdent el temps, diria jo, i Bin Laden i companyia, i la venjança, que crec que no l'han acabada d'empassar el que hem tingut. El que hem sigut valents de tornar a construir el que han construït en aquell sector. Aquelles dues torres, 3 torres, va caure una altra torre, una adjacent allà, una torre va caure també, degut a l'enfonsament de les altres dues. Però ara sembla que n'han fet 5 o 6 n'hi ha, Sí, s'ha reconstruït tota la zona zero que en deia. La zona zero que ella han reconstruït. Doncs, Francesc Cabdet, ja per acabar, ja m'ho ha contestat una mica, però per cloure aquesta conversa, rememorant aquell fatídic succés, aquell atemptat terrorista contra les Torres Bessones de Nova York, algun cop, després ja més tranquil·lament, ja amb el temps, has reflexionat, s'ha pensat què hagués passat, de no haver hagut d'esperar aquella mare, aquella filla mexicana, tanta estona? Bé, jo he pensat, sí. Vull dir que el comentari que vam fer amb la meva dona, dir, encara per sort, aquelles dues senyores no van aparèixer. Perquè, clar, no sabem exactament el minut que haguéssim arribat allà. És clar que quan es van ensorrar les torres, segur que no haguéssim estat allà, a sota. Haguéssim estat allà al moment del xoc, potser sí, del primer xoc, de la Torre 1. Tampoc no sé exactament l'estació de metre en què corresponia, i si corresponia sota mateix de les torres, perquè hem de pensar que les torres aquelles, des de lluny hi veuen molt altes, però impactaven entrar-hi dins, perquè veus l'espai que agafaven i el nombre de sensors que hi havia en cada torre per tirar amunt. Hem de pensar que hi treballaven 50.000 persones.
Sí, Déu-n'hi-do. I hem de pensar que n'hi van morir 3.000. I, esclar, hem de pensar que els que van morir van ser d'on la zona on va xocar en amunt. S'ha de suposar que els que estan avall de l'impacte devien voler fugir. Totes, s'ha de pensar, malgrat que els sensors ja no van funcionar, que va quedar tot tallat. Però, bé, hem pensat que no hagués passat res. Haguéssim potser viscut més a prop la tragèdia. Doncs bé, sigui com sigui, ens n'alegrem, sobretot pel que hagués pogut passar, doncs que aquella mare i la filla, que no sé si després van arribar a contactar, van coincidir amb ell, no van veure més ja. Ja no van tornar a retrobar tot el viatge. Doncs ens n'alegrem moltíssim que fessin tard aquell dia i que en tot cas això s'ho estalvessin. Tanmateix, Francesc Cabdet, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i per haver compartit aquest testimoniatge privilegiat d'aquella malaurada data de l'11 de setembre del 2001. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta edició especial del nostre espai de l'entrevista. Com sempre, tornarem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.